Pandèmia, clemències meteorològiques. El sector de la restauració de les Terres de l'Ebre no ho ha tingut gens fàcil aquests últims mesos. Ara els municipis de l'Ametlla de Mar, l'Ampolla, la Ràpita i Alcanar s'han unit per oferir exclusius menús gastronòmics als restaurants amb la galera com a protagonista. Un producte local i de gran qualitat de la Mar de l'Ebre. Aquestes jornades s'allargaran fins al març. Roger Font, on el sector està més afectat precisament és Alcanar. De fet, alguns negocis encara es refan dels aiguats de fa 5 mesos. Bona tarda, Jordi. Efectivament, encara s'estan refent. De fet, fa pocs dies que alguns han obert les seves portes. És el cas del restaurant Les Palmeres, que les va obrir fa poques setmanes. I volem parlar de tot plegat amb una de les seves copropietàries del restaurant, l'Aida. Aida, explica'ns com ha sigut aquesta recuperació complicada, perquè recordem, fa uns mesos érem aquí, el restaurant estava completament destrossat i la recuperació no ha sigut fàcil, a més també amb les restriccions de la pandèmia. Exacte, ha sigut molt enfarragós. En quant a tràmits, ens vam plantejar que serien fàcils, no ho han sigut. Nosaltres vam tenir sort encara perquè el restaurant era molt nou, tenia 3 anys i poc, anàvem sobre factures i tal, i encara ho vam poder agilitzar una mica, però després quan entres, està com està, que dius, és que no sé per on començar, dreta, esquerra, sostre, era tot, no? Van passant les setmanes, tu vas treballant, però les setmanes es fan molt llargues i no tot va rodat. És igual que quan fas una obra a casa, no te ve el pintor, te ve el carpintero, no te venen tots junts, te venen quan venen els temps que passaves al mig, que ningú treballava, que tu estaves a casa teva dient, ostres, és que ho tinc tancat, és que no estem continuant, en els moments més durs, vull dir, van ser molt durs, perquè tu volies treballar, és el teu, la teva forma de vida, el teu mitjà de vida, millor dit, i va ser molt fort. Agraeixo que avui ens donis aquest testimoni, Aida, perquè recordem el mateix testimoni teu mateix també fa uns mesos enrere quan aquests aiguats van perjudicant tant Alcanar. Ara arriben aquestes jornades de la galera de les que parlàvem al principi, unes jornades de la galera que fa anys en les que participeu, estan organitzades de forma conjunta amb diversos municipis, vosaltres sou un dels restaurants adherits. Com us han ajudat a recuperar una mica l'essència del restaurant aquests dies? Jo sempre explico que qualsevol de les jornades, qualsevol, són molt benvingudes a nivell de poble. Vull dir, tothom ve, gaudeix, tenim moltíssima gent de fora que ve a veure'ns, però sobretot les de la galera són molt importants per l'època de l'any en què les fem. Sempre parlem que gener i febrer són mesos complicats, sortim d'uns Nadals, tothom sabem, la cuesta d'enero, no?, que es diu. Llavors, clar, arriben en un moment tan clau que és el pas que necessites per poder arribar a Setmana Santa. I són molt ben rebudes. Aquí tenim un dels menús de la galera, és un dels menús que podem trobar a qualsevol restaurant, en aquest cas el de Les Palmeres. També hi ha un concurs a les xarxes socials. Com s'hi pot arribar i què és el que s'hi pot arribar a guanyar? Es guanya un dinar per 2 persones i s'ha de participar etiquetant els hashtags i pujant una foto a l'Instagram. Quan s'acaben les jornades, llavors és quan es decideix. Se sorteix un lot de vins de la denominació d'origen Terralta, no? També, perquè aquestes jornades en particular les organitza la Diputació de Tarragona. Llavors, un dels requisits que tenim tots els restaurants és que hem de tenir vi de la denominació d'origen Terralta. Doncs Aida, jo et demanaré que et seguis aquí amb nosaltres, que en seguit et farem companyia per poder provar aquest menú. Anem a parlar amb el xef del restaurant, el Joan. Joan, explica'ns com s'ha elaborat tot plegat un menú amb molta presència de la galera, de fet pràcticament està protagonista a tots els plats, i que a més és un menú amb molts plats, dèiem, un tastet de la galera amb moltes essències, amb moltes maneres de cuinar-lo. Doncs bé, el que hem intentat oferir als nostres clients ha estat sobretot un producte d'aquí de la zona, respectant el producte tant de les cases com, per exemple, també incorporant productes d'Alcanar com els cítrics. Aquest plat, per exemple, també incorpora carxofa, no? Incorpora carxofa, que també està fet aquí a la casa, que és una cocció que li donem a la casa, i a la vegada incorporant també el que és la galera.
Com compagineu poder organitzar aquestes jornades gastronòmiques amb el dia a dia del restaurant, amb menús, amb carta, amb tot el que us va arribar? Bueno, quan ho vam posar damunt la taula vam pensar que el millor seria proposar aquestes jornades gastronòmiques cap a cap de setmana i entre setmana pues, oferien als nostres clients de tota la vida pues, la carta pues, que mos sempre han tractat i tot i poder donar un cap de setmana a les jornades en específic. Moltes gràcies, Joan. Jo et demanaré que ara ens serveixis el plat que tu prefereixes. Jo em vaig a sentar amb l'Aida per celebrar. Escolta'm, Jordi, que ahir vaig arribar a fer el quadrat d'aquest triangle del Museu de les Matemàtiques, el vaig arribar a convertir en quadrat, em va costar, i ara, Aida, ho hem de celebrar, això. Et sembla bé, Jordi? Jo et convido que vinguis a les jornades, que no només es fan al Canà, per cert, es fan a molts altres municipis de la Costa de l'Ebre. Ho hem explicat. Per cert, felicitats. És veritat que vas completar el quadrat que ahir no vam ser capaços de fer l'hora del programa. Per tant, felicitats i ben merescut aquestes galeres. Mira, sort que he dinat i que és principi de programa, perquè si no ara em faríeu moltíssima enveja que me'n feu, eh? Doncs vaja, moltes gràcies, Roger, per presentar-nos també aquestes jornades de la galera. Però vaja, a banda de la gastronomia, les Terres de l'Ebre tenen altres atractius turístics. I avui en volem descobrir un altre. Per això marxem cap a Ulldecona, a la comarca del Montsià. I en finalitzem les obres de restauració i millora de les estructures del seu castell medieval. Una infraestructura que ha provocat que el municipi hagi tingut un paper fonamental al llarg de la seva història gràcies també a la seva situació fronterera. Un castell que és testimoni i permet descobrir l'evolució històrica de la població i tot el seu voltant. Sílvia Alarcón, en què han consistit els treballs? Bona tarda, Jordi. Aquestes obres han consistit, d'una banda, en restaurar totes aquelles estructures danyades pel pas del temps i també, per exemple, en instal·lar un nou sistema lumínic. Tot això amb un doble objectiu. D'una banda, conservar aquest patrimoni històric i cultural tan important i, de l'altra, també millorar les condicions de visita dels turistes aquí al Castell d'Ulldecona. Parlem amb l'alcaldessa del municipi, Núria Ventura. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Núria, explica'ns en més detall en què han consistit aquestes obres i també quin ha sigut el seu cost. Sí, com tu bé has explicat ara, ha consistit en consolidar totes les estructures històriques que hi ha davant de la torre de l'homenatge del Castell d'Ulldecona, molt malmeses pel pas del temps, algunes d'elles molt deteriorades, algunes de les restes de les edificacions estaven completament enderrocades i, per tant, s'ha fet una consolidació de totes aquestes estructures per tal de conservar-les i també de fer més atractiva la visita que reemprenem ara també aquestes setmanes en les visites guiades al castell. Unes obres que han durat 8 mesos, quin ha sigut el seu pressupost? Sí, unes obres que han durat 8 mesos, que han estat finançades en diferents subvencions, tant per part del Ministeri a través de l'1,5% cultural, tant per part de la Generalitat a través del Fons de Promoció de Turisme i també en fons propis de l'Ajuntament i que han arribat a uns 230.000 euros aproximadament. El Castell d'Ulldecona, símbol d'identitat d'este municipi, no? Un símbol molt clar d'identitat. Nosaltres tenim la sort de gaudir d'un patrimoni importantíssim, però evidentment el castell és un dels equipaments més importants. A més, enguany estem de celebració, estem celebrant el 800 aniversari de la donació de la Carta Pobla i el castell també té un lloc privilegiat dins d'esta història. Gràcies, Núria, i bona tarda. Avui tenim el goig de poder passejar per aquest castell i parlar també des del punt de vista arqueològic amb Damià Grinyó, arqueòleg. Bona tarda. Hola, bona tarda. Damià, també un paper importantíssim, com dèiem, des d'aquest punt de vista arqueològic, no? Pues sí, per a fer una bona restauració dels murs, en algun lloc s'ha tingut que intervindre arqueològicament. Són unes petites intervencions, no en extensió, però l'aportació que ha sigut en quant a material arqueològic ha sigut molt, molt notable, molt notable. Hem trobat materials arqueològics de caire andalusí, per exemple, ceràmiques, que és el primer cop que es documenten aquí, les darreres excavacions es van quedar a nivells del segle XV-XVI, i ara han pogut retrocedir una miqueta més en quant a estratigrafia i trobar ceràmica, localitzar ceràmica, exhumar-la, de segle XI-XII, típicament andalusí. Per tant, en cada treball hi ha una nova descoberta, podríem dir. Sí, sí, bastant, i a més sorprenents, perquè a la torre que tenim al darrere hem pogut documentar l'última fase d'ocupació del castell, que va ser justament el 1810, a les guerres napoleòniques, els francesos.
Llavors tenim evidències arqueològiques i evidències escrites. Nosaltres hem pogut constatar l'última ocupació del castell. Moltes gràcies, Damià, també a aquestes evidències que evidentment ajuden a marcar la història d'aquest municipi, com dèiem, fronterer al sud de Catalunya. Parlem amb el tècnic de Patrimoni d'Ulldecona, Agustí Bericat. Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Agustí, com dèiem, important impuls a aquest patrimoni cultural i turístic, evidentment, perquè és un reclam per al turisme este castell, també. I tant, o sigui, el castell és visible de molts quilòmetres a la redona i en totes les fases constructives ha jugat un paper estratègic per entendre la nostra història, la nostra identitat i que ara per fi ja està totalment equipat i adaptat per a fer altres visites guiades i implementar un altre sistema també de visites en realitat augmentada, no? Per a veure les diferents fases constructives de les que parlava Damià fins als nostres dies, quasi. Ho dèiem, aniversari, 800 aniversari de la Carta Pobla, per tant, tot a punt per a aquesta celebració tan important. Pues sí, aquest any tenim unes quantes activitats a nivell d'activitats que tenen a veure des de visites guiades, temes de realitat virtual, xerrades d'estudiosos, concerts i altre tipus d'activitats. Moltíssimes gràcies, Agustí. Estarem molt atents també a aquesta realitat augmentada, perquè és molt curiós, no?, poder combina el passat amb les noves tecnologies. Pues sí. Gràcies. Ja ho veieu, tot preparat, el castell lluirà la seva màxima esplendor per a la celebració d'aquest 800 aniversari de la Carta Pobla, després d'aquests 8 mesos de restauració i d'obres i que ha quedat així de bonic com podem veure. Ha quedat fantàstic, però no només el castell és bonic, Sílvia, sinó també totes aquestes vistes que podem contemplar, que les hem viscut ara aquí en directe, però una pregunta, podem venir sempre en aquest castell, està obert ja al públic, quins dies el podem visitar? El que estan fent és realitzar diferents visites guiades, ara ja per donar a conèixer aquesta nova imatge del castell i a través de la web del turisme d'Ulldecona es pot visitar, sobretot això sí, amb hora concertada. Per tant, si us interessa, entreu i podeu trobar el millor horari. I tant, si ens interessa, ens ho anotem a l'agenda. Moltíssimes gràcies, Sílvia Alarcón, per portar-nos també doncs, tota aquesta infraestructura en castell d'Ulldecona, que és d'interès nacional, que té el seu mèrit. El Camp de Tarragona s'està posicionant com un gran destí per al turisme esportiu. Uns mercats que permeten desestacionalitzar la temporada més enllà dels mesos d'estiu. Els clubs que venen aquí provenen sobretot de països del nord d'Europa, que tot i ser hivern busquen un millor clima. Però per tot això també és necessari disposar d'unes instal·lacions esportives de primer nivell. I un exemple el trobem a Tarragona, a l'anella mediterrània i en concret a la piscina olímpica Sílvia Fontana, que acullen des d'aquesta setmana i fins a la tardor diversos clubs de natació d'arreu del continent. Joan Cama, fins demà hi haurà esportistes, per exemple, de Suïssa, no? Això mateix, primer grup internacional que aquests dies està entrenant aquí. De fet, fa tot just uns minuts que ha acabat el seu entrenament. Amb ell s'obre una nova finestra d'oportunitats per a aquesta instal·lació esportiva. Ramon, suposo que contents de que s'enceti aquest nou capítol per la piscina. Sí, molt contents, sobretot perquè anem complint una mica el calendari que nosaltres ens havíem marcat. Ja heu tingut diverses visites que ens heu fet i veieu que cada vegada anem incorporant coses noves, doncs ja teníem la caldera, ara tenim la manta, i a partir de la manta ja hem aconseguit que ens vingui aquest primer grup estranger a les nostres instal·lacions, que ens permet donar-li una altra sortida a aquesta instal·lació perquè tingui vida durant tot l'any. I el més important, no només ja parlem de la rentabilitat que pot tindre aquesta instal·lació, sinó també de la rentabilitat que li donem a la nostra ciutat, perquè no només estan aquí, sinó que utilitzen hotels, utilitzen restaurants, utilitzen i fan visites a espais culturals i monumentals de la nostra ciutat. Jo crec que hem d'estar molt contents perquè ens van marcar una fita d'aconseguir tindre aquests equips i a poc doncs ja tenim el primer, el mes que ve en tindrem un altre i a partir d'aquí les reserves que ja tenim mitjanament aparaulades per la resta de la temporada. I creieu que és una línia d'acció que es pot fer molt gran? És a dir, que el que ara són 5 grups aquesta temporada, la vinent en siguin 10 i així a poc es vagin sumant? Sí, sí, nosaltres aspirem a tindre molt més. És a dir, que jo crec que aquest és el punt d'inflexió perquè realment la nostra instal·lació pugui ja ser considerada una instal·lació de turisme esportiu amb el món de la natació. I jo crec que hem posat la primera pedra, aquest grup ens ha permès fer aquest tret de sortida i a poc això anirà creixent
i com no ho anirem explicant conjuntament. Ramon, moltíssimes gràcies. També volem parlar amb la Mercè. Mercè, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Tot plegat comença amb el Joc dels Mediterranis, de fet, que ja vau començar a partir, una vegada acaben els jocs, ja comenceu a rebre tocades, i ara ens ho comentava el Ramon, a partir que la piscina es climatitza, en aquest cas, doncs ja es pot fer realitat. Són 5 grups, no només de Suïssa, arribaran des d'altres països, oi? Sí, arribaran des d'Alemanya i francesos. Aquest primer grup és suís, a l'abril tenim 2 grups alemans i un francès, i a l'octubre tornarem a tindre 3 grups suïssos. I part de l'experiència de l'objectiu final acaba sent oferir tot un paquet, no?, que es concentri a la ciutat de Tarragona per fer que aquest sigui un atractiu més. Sí, correcte. De moment aquest grup no hem pogut oferir-ho, però la idea és aquesta, oferir els equipaments, els allotjaments i, evidentment, tota la guia cultural que dona la ciutat. I, a part, estem al costat del mar, per tant, també és un atractiu de cara a aquests grups. De fet, aquest primer grup ja està com en els darrers dies, ja s'acaba, però a l'abril torna un altre grup. Són grups que clavenen en dates molt concretes degut a la seva realitat, oi? Correcte. Bueno, més que res perquè el nedador té aquestes vacances escolars i llavors venen, doncs, bueno, és on fan els estatges fora del que és el seu país. Llavors, depenent del grup, doncs, clar, per exemple, els suïssos ho tenen ara entre gener i febrer, i els alemanys venen molt la Setmana Santa, una setmana al davant i una setmana darrere, i després els suïssos tornen a tindre l'octubre. També hem rebut peticions de països del nord. De moment no hi ha cap confirmació, però bueno, també tot serà, doncs, arrencar. Veurem com evoluciona. Mercè, moltíssimes gràcies. I tenim l'ocasió de parlar justament amb l'entrenador d'aquest grup que aquests dies estarà entrenant aquí. Ell és en Tobias. Good evening. Good evening. How are you? How is your experience going so far? Li estem preguntant que com està anant l'experiència de moment aquí a Tarragona. It's actually been very, very nice. So for us, also with COVID, it's been the first time we've been traveling for a long time, and it's been really cool to leave the country and get into a new site with this beautiful pool here. Diu que degut a la situació de pandèmia feia temps que no feien estades fora del seu país, però que de moment estan anant molt bé. Do you like the swimming pool? Perquè li estem preguntant si li agrada concretament aquesta instal·lació, perquè ells estaven buscant justament una piscina que fos a cel obert. You were concretely looking for an outdoor swimming pool, right? Yes. Well, first of all, we're looking for a pool with 50 meters because we don't have that back home. And then I prefer to have an outdoor pool because I just think that the sun, the vitamin D, and also the fresh air helps the swimmers to practice hard. So we were first booked in an indoor pool, and then when this site opened, we changed to this site here, yes. No era la seva primera parada, en aquest cas, a Tarragona, però degut a les característiques han decidit venir aquí i estrenar aquesta piscina amb aquesta experiència. Buscaven una piscina de 50 metres, aquí l'han trobat, i a més, això, que fos a cel obert, a l'aire lliure, en aquest cas, per rebre les propietats del sol. Finalment, would you repeat? Repetiries l'experiència? Would you repeat the experience? Yes, definitely, for sure. We're liking it and we hope to come next year again. Thank you very much. And have a nice day. Ens comentava que sí, que repetiria l'experiència no només per les instal·lacions d'aquesta piscina, sinó també per tot el que li ofereix la ciutat, sobretot molta tranquil·litat i molt bon clima. El que ens comentava, aquests nedadors que aquests dies estan aquí s'estan preparant per les competicions estatals que tindran al seu país de cara al mes vinent. Doncs benvinguts siguin, i com dèiem, el Camp de Tarragona, que cada vegada més, i en concret també la ciutat de Tarragona, que es posicionen com a destinació esportiva. Moltes gràcies, Joan, per explicar-nos-ho. Per seguir fent bona recerca i millorar institucions com la universitat, és important involucrar els infants, per exemple, en la ciència des de ben petits. Aquest és el principal objectiu del taller Ciència des del néixer. Es tracta d'una activitat dirigida a infants de 0 a 6 anys i a les seves famílies per tal d'utilitzar la ciència com a eina educativa. Avui aquest esdeveniment fa parada a Reus. Paula Jansà, quins experiments s'hi estan fent? Què podem aprendre? Bona tarda, Jordi. Doncs no són experiments com a tal, sinó que són procediments científics. Ells el que fan és, els hi han explicat fa una estoneta que era la ciència, i ara el que estan fent, que ara us ensenyarem de seguida, és provar amb aquests experiments, deixar que l'alumne o que el nen experimenti amb el que hi ha. En parlant de tot això, primer de tot, amb la Montse. Montse, molt bona tarda. Molt bona tarda. El que voleu fer és educar a través de la ciència i que des de ben petits els nens tinguin constància de què és la ciència, no? Bé, és acostar la ciència als infants des del néixer, que de
fet, ells s'hi acosten de manera natural perquè tenen interès sempre per explorar tot el, segur, per tot el metro, el món que ens envolta, i per tant és com recollir-ho des de l'escola i donar-li, potenciar-ho. De quina manera ho fem? Perquè jo comentava de procediments científics. Sí, no posta fem... científica. Sí, nosaltres no parlem d'experiments, perquè l'experiment senzillament és agafo alguna cosa, fes el que et dic i mira què passa. I amb això els nens i nenes no tenen iniciativa. Llavors el cas és que nosaltres pretenem posar propostes amb què els nens puguin decidir amb iniciativa com actuar sobre objectes que estan enfocats intencionadament a donar-se d'alguna cosa. Per exemple, aquest que estem veient. Aquí veieu nens que tenen diferents pots que tenen diferents olors a dintre. Llavors el primer repte ja és com obrim el pot i després és que bé, olorar i donar-se de que hi ha moltes olors diferents en el món. Després parlàvem de la balança, que és aquest que han d'intentar amb joguines i amb suros intentar igualar-la, no? Sí, és buscar objectes que pretenguin igualar la balança, per exemple, i aquí utilitzaríem un estri, un instrument que des de la nostra societat fa servir tothom per mesurar el pes. Llavors, avui tenen aquesta balança, que és de plats, però poden fer servir balances digitals, poden fer servir balances de cuina, poden fer servir el dinamòmetre, fins i tot, perquè deixa veure com baix, quan més baixa l'èmbol, més pesa l'objecte. Per tant, seria qüestió de familiaritzar els nens i nenes amb objectes que hem fet servir la humanitat per fer diferents... com mesurar, per exemple. Després, per exemple, més endavant tenim unes nenes que ara estan jugant, que diria que és cafè, no? Sí, hi ha cafè amb gra i la idea és que tenen diferents estris que poden transformar la matèria. Llavors, tenim una cosa que és sòlida i d'una determinada mida i aquí poden introduir-lo per aconseguir que sigui, acabi sent com una pols. Una pols que s'assemblaria molt a la sorra, però que al mateix temps aquesta sorra no té les mateixes propietats que el cafè. Llavors, és buscar materials diferents que tenen propietats diferents. Montse, parles una mica de la importància que té inculcar la ciència des de tan petits. Perquè jo abans ho comentava fora de micros que m'hagués encantat que des de petita m'haguessin deixat fer aquestes coses. Sí, l'única cosa que no és inculcar, no inculquem res. Només posem... És aquella, el que deia abans, és els mestres creem circumstàncies que afavoreixin que els nens i nenes se n'adonguin de determinades maneres de funcionar del món en què estem. I, evidentment, això deixa lliure la iniciativa en els infants i això fa que sigui molt proper. I com que tots els nens tenen ganes d'explorar i de moure i de remenar i de qualsevol cosa del món, doncs evidentment és una manera molt fàcil, per ells molt atraient i per les mestres molt interessant. Es tracta també de que s'equivoquin i de que no facin una cosa bé perquè així després n'aprenen també. Sí, sí. De fet, aquí no hi ha marca d'error, és a dir, tu pots separar o no les llavors, tu pots fer el cafè o no, però mentre se'n fas accions i no hi ha res que et digui t'has equivocat, no. Senzillament ets, si de cas ets tu que t'has posat un repte i no l'aconsegueixes, però no hi ha marca d'error, no? Que és una de les coses importants. Montse, moltíssimes gràcies. Anem a parlar amb la Núria, que l'enganxem parlant amb algunes mares, però si em fa cas. Núria Sabater, directora de l'escola, moltes gràcies per acollir-nos i sobretot parlar una mica de la importància de fer un taller com aquest amb els vostres alumnes, no? Sí, important ho és molt perquè obrir l'escola a les famílies per fi, encara que sigui amb mascareta i distància, pensem que és bo que puguem reflexionar junts, no?, de què fem a l'escola i per què ho fem, sobretot, que no només és posar, doncs ara aquí veiem la sorra, veiem les llavors, valem, és la interacció que fa l'alumne i les preguntes que li fa la mestra. I sobretot la feina prèvia de tots els docents, no?, de preparar amb sentit totes les propostes. Tot té un per què, no és a l'atzar res dintre l'escola Marià Fortuny. Tot està molt pensat, perquè a més ja fa molt de temps, no?, que intentem treballar d'aquesta manera més globalitzada, més per tallers, més per ambients, i la veritat és que estem superorgullosos de la feina que s'està fent dia a dia a l'escola. A més, m'ho comentaves abans, tot gira al voltant d'aquest llibre de la Montse, que vosaltres... Sí, la part de ciències sí, després hi ha tota la part lingüística, com hem tret d'altres autors, però la veritat és que quan vam descobrir el llibre de la Montse ens va donar moltes idees, no?, de veure què realment era important en edats tan... Clar, estem parlant de nens d'aquí a l'escola de 3 a 6 anys, no?, nens que és important que sàpiguen realment de ciència, perquè hi ha coses que no cal que sàpiguen, però conceptes que comencem a treballar com la flotabilitat, les temperatures, tot el tema de diferents materials, què passa quan pico una fusta, què passa quan pico un metall, el tema d'imants, doncs totes aquestes coses que realment tenen el seu abast, doncs donar-los un sentit i que entenguin el per què passen aquestes coses. És el que dèiem abans, no volem fer científics, però sí que tinguin l'opció de veure tant nens com nenes, no?, com agents de l'entorn i que entenguin com interactuen amb aquest entorn. Genial, mil gràcies, Núria, per atendre'ns. I, companys, jo em quedo aquí, vaig a provar a veure si me n'en surto alguna cosa d'aquestes, perquè jo us he de dir que crec que algunes d'aquestes coses no aconseguiria acabar-les. Segur que sí, confiem en tu, Paula. Tu, sobretot, descobreix i experimenta com estan fent tots aquests nens i nenes, que de ben segur que en trauran el seu profit. Moltíssimes gràcies per apropar-nos també a aquesta experiència des de Reus.